Tens una cigarreta? Sí, crec que em queden dues. Va, merci, No, fumem. Ja. Tu has vist la moto que s'ha comprat el Jona? Mamà, podem anar a comprar xutxes? No, xutxes no, ara és molt tard, ja és quasi l'hora de dinar. I allò de fer bombolles per anar a jugar a la plaça? Vinga, va, Va, d'acord. gràcies. Mira, €1 i €1. Vigileu els cotxes i no parleu amb desconeguts. Mira aquests tontos. Ja, veus, quina tonteria. Això sí que és una tonteria. Espera. Això és una tonteria acabada.